Del 3 al 7 d'agost, la Festa Major torna a Riells del Fai i ho fa amb una programació extensa. Clàssics com la baixada d'Andròmines, el torneig de tenis taula o la porronada tornaran d'aquí uns dies en una festa amb menjar, música i activitats per tots els gustos. La molta participació de les entitats. Tindrem una festa molt completa, amb molts espectacles, amb moltes coses. Les dates oficials són del 3 al 7, però és que ja comencem aquest divendres, perquè hem de fer encabir totes les activitats que es volen fer. Dijous 3 d'agost s'iniciarà la festa amb el pregó a càrrec de Riells es mou, que també recuperarà el canyes i tapes. L'endemà serà el torn del Ball de Gegants i del Foc, amb l'acte sacramental i els versots a càrrec del Ball de Diables de Bigues i Riells del Fai. Farem també un acte amb els gegants del poble, que està bé, perquè crec que hem de donar-li aquesta petita empenta a tot el que són tradicions també del poble, i a Riells aquesta part la tenim, per tant aquí li donem l'empenta. Dissabte 5 d'agost se celebrarà la desena baixada d'Andròmines, la porronada i les segones Olimpíades Rurals, una activitat fruit dels pressupostos participatius de joventut. Atesa la situació de sequera del territori català, no es farà la festa de l'escuma. Enguany s'ampliarà, això sí, l'aposta pel punt lila i LGTBIQ+. Serà les nits de divendres i de dissabte per atendre i mediar en agressions sexistes. Fins ara sempre es feia un, perquè fèiem dos a Bigues i fèiem un a Riells, però és evident que amb el moviment i les activitats que n'hi ha, trobem necessari tenir un segon punt lila, i no ho hem dubtat, des d'Igualtat hem aportat per aquesta feina transversal que fem entre tots. El diumenge 6 d'agost començarà el tradicional concurs de fideuades, la gimcana familiar i el sopar popular de Festa Major. Quan caigui la nit serà l'hora de la lloba i, per tant, del correfoc del Ball de Diables de Bigues i Riells del Fai. Dilluns 7 d'agost serà Sant Gaietà i se celebrarà la missa en el seu honor i el vermut de Festa Major per acomiadar la festa.